A mi això de beure no m'acaba de fer el pes. Quan surts i algú s'ha passat amb la beguda, acabes sent un pal. Els has d'aguantar les parides que diuen i si s'han passat de quantitat i ja no controlen, llavors poten i... Home, Marc, la veritat és que tothom beu de tant en tant. Tu ets el bitxo raro. Va, tio, la Marta o el meu germà gran o molts de classe no beuen. L'alcohol és una droga? Tot consum d'alcohol és dolent per a l'organisme humà? L'alcohol és una droga perquè és una substància capaç de crear dependència i de fer canviar la conducta. Això es deu al fet que l'alcohol produeix una sensació que convida a repetir-ne el consum i a augmentar-ne la quantitat consumida. Així, els consumidors habituals d'alcohol tendeixen a beure'n més quantitat per obtenir els mateixos efectes. Això s'explica per l'adaptació forçada del cos a l'alcohol, fenomen que rep el nom de tolerància i no representa cap protecció per a la salut del bevedor. Tanmateix, es pot parlar d'un ús moderat o prudent d'alcohol quan es pren per sota de certes quantitats, sempre inferiors a l'equivalent a 3 gots de vi o 3 gerres de cervesa al dia en el cas dels homes adults. Per a les dones, aquestes quantitats es redueixen a 2 gots de vi o 2 gerres de cervesa al dia, atès que les dones són més sensibles a l'alcohol. I la birra, què? Com la vas aconseguir? Els bars si no estan sense no tenen alcohol. Ja coneixeu el Mauri, no? El meu veí. Com que ja té 18 anys, demana i després les passa. Ara sí, ¿eh? Ahora em prendré la meva canyeta. Tía, que tengo 16 años y con una no me coloco. ¿Me pillas? Bueno. A quina edat es pot començar a beure? Cal limitar l'edat de consum? L'Organització Mundial de la Salut desaconsella el consum d'alcohol abans dels 18 anys. És a dir, s'aconsella que el consum d'alcohol no comenci abans del final de l'adolescència, ja que fins a aquest moment el cos humà és més vulnerable als efectes nocius que provoca. El consum d'alcohol durant l'adolescència pot danyar irreversiblement òrgans com el cervell o el fetge. Així, per protegir la salut dels joves, a tota Europa s'està aprovant legislacions que limiten la venda i el consum d'alcohol als menors de 18 anys. Hi haurà algú per beure? Clar, tio, el Mauri sempre ho aconsegueix. Va perfecte per posar-se tot i entrar-li a les tires. A veure si és veritat, perquè jo sempre em tallo l'hora de la veritat, no? Feels like I should be screaming, trying to get it through to my friends. Sometimes it feels that life has no meaning, but I know things will be alright in the end. És necessari beure per divertir-se? L'alcohol ajuda a relacionar-se? Quan bevem, ens envaeix una sensació d'eufòria i ens sentim desinhibits i més segurs de nosaltres mateixos. Sembla que l'alcohol ajudi a superar la timidesa, però no és així. Sota els efectes de l'alcohol, l'autèntica personalitat s'altera i la timidesa s'amaga una estona. Però l'alcohol no modifica el problema de fons i, passats els efectes, inevitablement, qui és tímid ho continuarà sent. O potser encara ho serà més si sota els efectes de l'alcohol, com passa sovint, s'ha estat fent el ridícul. La realitat, però, és una altra. L'alcohol no és un estimulant, és una droga depressora del sistema nerviós. L'alcohol resta facultats, dificulta la concentració mental, fa perdre coherència, fluïdesa verbal i força de voluntat, i provoca descoordinació motriu, s'esdevé inhàbil i maldestre, i l'estat de borratxera sovint provoca tristesa, malestar i vòmits. Si es continua bevent, la intoxicació aguda per alcohol pot conduir al coma etílic. Tampoc no és cert que l'alcohol augmenti la capacitat sexual. És a l'inrevés. La depressió del sistema nerviós dificulta les relacions sexuals fins al punt de provocar frigidesa i impotència. I que n'és de pesat haver d'aguantar a companys beguts. Hi ha moltíssimes begudes refrescants i de gust agradable sense alcohol
i també hi ha un munt d'activitats més emocionants i divertides que consumir begudes alcohòliques. Decididament, no cal beure per divertir-se i passar-s'ho bé. ¿Y con él qué? Vale, tía, el Alex fuma y a veces se pasa con la bebida, pero es un tío con personalidad. Si eso para ti es tener personalidad, lo que le pasa a Alex es que va de guapo de chulillo con el Mauri y eso. Va ser una passada, tio. La tia estava superbona. Vaig empassar-me 2 glops de birra i m'hi vaig llançar. Va ser xupats. ¿Pero qué pasa? Si no está, no paras. Ja, però no mola, tio, això de fumar. No em mola. Això sí, tio. La Daytona sí que us mola a tots. Això tot, a tothom. Que aneu per aquí? Sí, anem al bar de l'altre dia. Voleu una mica o què? Au, ties, un trago per animar-vos, no? No, que va. Però què us passa, tios? És que hem de veure per passar-nos-ho bé. Vale. Qui i què fa que es comenci a beure? Per què els joves comencen a beure alcohol? La pressió social, el cinema i la televisió associen en general el consum d'alcohol a situacions festives, divertides i d'èxit personal. I la publicitat, sovint pensada per captivar els joves, ens repeteix amb insistència que bevent alcohol les persones són més agradables, atractives, desitjables i s'ho passen més bé. És clar que aquesta idea és absolutament falsa i que només té per objectiu fer guanyar diners amb la venda de productes alcohòlics. En la majoria de casos, el consum d'alcohol en els joves no respon a una decisió conscient. En general, es comença a beure en acceptar de manera automàtica la invitació d'amics o d'algú de confiança que ja ho ha provat. D'això se'n diu cedir a la pressió de grup. Díselo a mi primo, se metió una, chocó contra un camión y no veas. Si llegáis a ver el coche, es un milagro que esté vivo. Vaya susto, ¿no? Pues la verdad es que sí. Ahora está en tratamiento y tiene el hígado tocado. En forma més, sobre 2 rodes aguanto millor que a peu. Tu sabràs a què et fas, tio. Quins són els perills de l'abús de l'alcohol? És perillós conduir després de beure? L'alcohol ens redueix la capacitat de resposta. L'alcohol ens resta agilitat. L'alcohol ens fa menys hàbils i més maldestres. Per això, el consum d'alcohol és particularment perillós quan hem de conduir qualsevol tipus de vehicle, sigui cotxe, moto, bicicleta o patí, o quan ens disposem a realitzar qualsevol activitat o esport que requereixi certa habilitat. Està demostrat que el risc d'accident es dispara quan es condueix després de beure alcohol. Es triga més a frenar o a donar un cop de volant. Es calculen malament les distàncies i disminueix el nivell de tensió. Si a més s'ha dormit poc o s'han pres d'altres substàncies, la descoordinació psicomotriu s'agreuja. I el que és pitjor, tot això va acompanyat d'una falsa sensació de seguretat que incita a fer més imprudències. És una combinació terrible que ocasiona un gran nombre d'accidents de trànsit i és la causa més gran d'incapacitació i de mort entre els joves. No és gens intel·ligent arriscar-se sense necessitat. Si has consumit alcohol, procura utilitzar el transport públic i, sobretot, no condueixis. Va, què dius? Jo sempre estic en forma. Anem a prendre alguna cosa. Som jo quan no demana alguna cosa. Prendre algú? Si ja t'has pres tot, jo passo. Aquell que abusa de l'alcohol és un alcohòlic? Abusar de l'alcohol als caps de setmana porta a ser alcohòlic? Una persona alcohòlica és addicta a l'alcohol, és a dir, que hi està enganxada i no pot deixar-ho quan s'adona que li porta problemes.
El risc de ser alcohòlic depèn de factors personals, però també de la quantitat i la manera en què es consumeix. La timidesa, aguantar fàcilment les begudes alcohòliques, beure alcohol per col·locar-se i prendre's unes quantes consumicions seguides són factors de risc per ser alcohòlic. La dificultat de saber dir prou quan d'altres continuen bevent és un dels riscos de consumir begudes alcohòliques. I el que és pitjor, com més es beu, més s'afebleix la voluntat, més es perd la capacitat de control i, per tant, resulta cada cop més difícil aturar-se.